Anna, treu d'aquí, que no estic... El brunquerpeix són els talanterats. I els talanterats són les meduses i els coralls. Hi ha espècies que tenen contacte sexual per tenir cries. Nosaltres asexuals, que no es necessita fer l'acte sexual. Tenen tentacles al voltant de la boca amb unes cèl·lules que poden injectar líquids que paralitzen. Això és un coral. Molt bé. I això són meduses diferents. Això són meduses d'espècies diferents. No tenen òrgans interns. Els talanterats no necessiten sistema respiratori, ja que aquesta funció es duu a terme entre les cèl·lules. Són carnívors i s'alimenten de zooplàncton. Tenen el cos en forma de cap. Aquesta, per exemple, és una foto de coral. Aquesta són ous de talanterats. D'això és el coral que la nit brilla una mica. Això, per exemple, és una foto de coral amb uns animals petits que estan a dintre, que és el que brilla de fet. I aquests animals es diuen polls.